diumenge de festa major. No hi ha un bon començament de dia sense un concert vermut. Aquest any amb Joan Colomo. El músic de Sant Celoni va animar el matí de festa major amb les seves cançons i la seva taula d'efectes que feia servir, ja fos per canviar el to de veu, escoltar cançons gravades o gravar les campanes del campanar de l'església tocant l'hora. L'artista Joan Colomo va començar la seva carrera musical als 11 anys. Tocava amb un grup cançons de música extrema. Anys després, i havent format part de més de 4 grups, va començar la seva carrera en solitari. Actualment ha tret el seu tercer disc en solitari. El concert no hauria estat complert sense el vermut. Olives, patates i talls de formatge per menjar asseguts a l'ombra i escoltant les cançons. I per fer passar la calor, res millor que refrescar-se amb una mica d'aigua, amb una condició, només amb xeringues. Amb un dia tan calorós com va ser diumenge, no podia faltar la xeringada, i és que el parc dels Pinetons es va omplir de nens i nenes que amb les seves xeringues i pistoles ja estaven preparats per ruixar. Vermell i groc eren els colors que omplien les galledes on es podia carregar les xeringues, però com que la gent tenia tantes ganes de mullar-se, l'aigua s'acabava ben ràpid i per això era necessari que les tornessin a omplir. Pares i mares no es van poder resistir la temptació de ser ruixats i a última hora s'hi van afegir amb el que portaven posat. Per això, samarretes i pantalons van canviar de color. Tot plegat va ser un bon matí refrescant. Sèpia, pebrot i carn són alguns dels ingredients per elaborar la paella de diumenge al matí. I per pair bé l'arròs, una bona sobretaula. El foc de la paella ja era encès de bon matí i s'estaven preparant tots els ingredients necessaris per fer-la. Alguns remenaven la paella, que ja fregia els trossos de pollastre, i altres netejaven i tallaven la sèpia. Hi havia gent que contemplava com es feia la paella i d'altra més espavilada que buscava el millor lloc per col·locar taules i cadires. Uns més preparats que altres, ja que posaven carpes o parasols perquè en cap moment els toqués el sol. Feien passar l'estona xerrant o fins i tot jugant a cartes. Diu que vale. Amb l'arròs ben paït, va començar la sobretaula paellera amb el grup La Portàtil FM, que ens va fer escoltar i ballar música tradicional i balls coneguts. Estanislav Estepanec al violí i Melanie Molina a l'arpa és el duet perfecte pel concert de música clàssica aquí, a la pista coberta del Parc Pompeu Fabra. La vida és bella, allegro, ari en re de Bach són algunes de les peces que es van poder escoltar en el concert de música clàssica de Festa Major, un concert que es va omplir de gent
per gaudir de les composicions d'alguns dels millors compositors de música clàssica. Un arpa van ser els únics instruments necessaris per deixar bocabadats a tots els assistents, però per fer un gran concert també calen uns grans músics. El conegut Stanislav Stepanek, el violí i Melanie Molina a l'arpa van saber captivar amb la seva experiència a tot el públic. Avui diumenge el Polvorí ha començat les sessions de contes. Cada tarda a les 6 fins al final de Festa Major, petits contes que inicien la tarda infantil del Polvorí. Vestides de pallasso amb un nas vermell, les dues contacontes del Polvorí van inaugurar les sessions de contes de la tarda. La primera història parlava de la Baixi, una nena russa que no sabia dibuixar. La plàstica es va quedar molt sorpresa de veure què hi havia penjat a la paret. És el meu punt! Nens i pares van gaudir d'aquest petit conte que ens explicava que tothom pot fer el que vulgui, sempre i quan tinguin confiança en un mateix. I de vegades només cal que algú ens recordi que és ben cert que si vols pots. Segur que pots. Jo? Sí, home. Si no sóc capaç ni de fer una línia recta amb el regle. Que mostra molt. Per acabar aquesta primera part de la tarda infantil al Polvorí, els nens van ajudar la protagonista del conte, la Baixi, a crear un gran mural amb dibuixos. Aquí, als Pinatons, ara mateix hi ha l'espai per la canalla més inquieta, el circ en família. Era el moment d'intentar i reintentar per acabar dominant alguns dels objectes de circ disponibles als Pinatons. Tot i semblar una tasca complicada, molt pocs s'acabaven rendint. Existien malabars de tots tipus, pilotes, masses de plàstic, anelles, hula hoops i plats xinesos. Els més atrevits podien intentar dominar el diàbolo o intentar fer equilibris damunt d'una cinta, això sí, sempre amb una petita ajuda. Abans, però, calia pintar-se la cara, ja fos amb un aspecte d'animal o de pallasso. L'activitat va ser organitzada per l'entitat cardedeuenca Art Escena Social, que, com tots els seus projectes, aquest tenia com a objectiu la participació i la cohesió social. I així va ser com tant nens i pares van acabar participant a l'activitat. En aquest espectacle de gent de dansa, el públic que ha volgut, animat pel so d'un trompetista, ha pogut participar de l'actuació. Es d'Arts Cardedeu és una associació que pretén dinamitzar, compartir i donar a conèixer la cultura i les arts performatives al públic en general. Per aconseguir aquests objectius, per Festa Major van organitzar una jam de dansa i música al carrer, on tothom qui volgués podia improvisar una dansa. Set artistes professors són els fundadors. Van crear l'associació el novembre de l'any 2010. Guillem Rodri, Laura Dorna, Esther Montblanc, Jordi Ramon, Clàudia Cardona, Dominic Buruki i Rosa Ballarín. Tots ells estan especialitzats en dansa, música, teatre i les arts performatives. D'aquí una estona en el Polvorí podrem escoltar cançons infantils a ritme de ska amb The Penguins. La funció de pastanaga, eh? Però, mira, les pastanagues...
Un grup d'esca, format per 11 membres d'edats ben diverses, des dels 16 als 31 anys, nascuts l'any 2006 a l'Escola de Música de Sant Feliu de Llobregat, ens porten les cançons infantils i populars de sempre a ritme d'esca. El seu repertori, a part de les versionades cançons tradicionals, es basa en temes propis, completats amb versions de clàssic de l'esca, coneguts per tothom, com You Are the One I Need, Pushing Back o Latin Goes to Ska. El grup, a més, té un disc propi amb 6 cançons composades i escrites pels integrants de la banda. Molt bona tarda, Cardedeu. En breus segons sortirem aquí, a la plaça del Garito, Sant Corneli, a representar una de les escenes de Jesucrist Superstar, una obra que s'estrena els dies 5, 6, 7 d'octubre al CECUCA. No us ho perdeu. Si us heu perdut aquesta escena, segur que la trobareu pel YouTube, pel Google, per algun lloc, però en qualsevol cas, els dies 5, 6, 7 d'octubre al CECUCA estrenem Jesucrist Superstar, versió en català d'una de les obres més roqueres que s'han fet mai. Us hi esperem. Una abraçada del rei Herodes, que aquí no pinta res, però bueno, sóc rei, tu, per un dia jo vull ser rei. El gran Jesucrist, nostra mare que ets viu i transforma l'aigua en vi. Fas tornar els difunts, ens fas entendre que ets un Déu. Això és el que dius tu. Jesucrist, ets el gran Jesucrist, sols veuràs de demostrar que camina sobre el mar. Si fa no fa teatre, ja porta un any assajant un clàssic, Jesucrist Superstar, un musical de rock que representaran en català els dies 5, 6 i 7 d'octubre al Centre Cultural de Cardedeu. Aquesta festa major ens van oferir una petita escena per començar a tastar una part del que de ben segur farà omplir el Centre Cultural. Jesucrist Superstar.